Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a la primera universitat d'estiu que organitzem des de l'Assemblea Veïrana, La Victòria és Possible. Aquesta universitat, aquests espais, aquestes jornades busquen ser un punt de trobada anual per a parlar de les diverses problemàtiques que ens afecten com a societat i un desig des de l'Assemblea era conformar uns espais bastant heterogenis, al igual que és el moviment del 15M, i tan divers una mica com les lluites que vivim avui en dia contra les retallades i les reformes, per exemple, i que girés entorn a una idea. O sigui, el 15M va esclatar amb la idea es poden canviar les coses, amb la mobilització i l'organització serveix per alguna cosa, la victòria és possible. I amb aquesta filosofia volíem enfocar aquestes jornades. Evidentment no hem pogut condensar-ho tot en una primera, ni molt menys, universitat, així que ens haurem de veure la segona, la tercera i la quarta, els anys vinents. I com a inici d'aquesta universitat vam plantejar parlar sobre les retallades i sobre les alternatives a les mateixes. El discurs oficial diu que no hi ha alternatives, que les coses són com són, ens hem d'aguantar i prou, i venim aquí dient no, hi ha alternatives viables, anem a parlar d'elles. Per això hem convidat, per una banda, el David Fernández, que és periodista del setmanari La Directa, la Miren Etxezarreta, que és catedràtica emèrita d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona, i l'Ester Vives, que és del Centre d'Estudis de Moviments Socials de la Universitat Pompeu Fabra. Els tres ponents oferiran unes ponències d'uns 25 minuts aproximadament per després passar als torns de paraula i al fi de la xerrada, com a inauguració d'aquesta... Bueno, a mí me toca bailar con la más fea, en una parte. Y me toca bailar con la más fea porque soy la que voy a explicar un poco qué nos están haciendo. Aunque todos sabemos perfectamente dónde nos duele y no necesitamos que nos expliquen mucho, pero quizá era necesario, nos pareció, a los organizadores les pareció un poco importante el que habláramos un poco de dónde vienen las retalladas y a dónde nos quieren llevar. Yo hablaré principalmente de las medidas de política económica que se están tomando, lo que realmente el gobierno, tanto el gobierno central del Estado como el gobierno catalán, están haciendo, intentando entender por qué están haciendo esto. Pero antes de entrar en lo que están haciendo los gobiernos, yo quisiera explicar que lo que están haciendo los gobiernos no es el punto principal. El papel de los gobiernos es, como todos sabemos, muy importante, pero no nos tenemos que dejar engañar. Los gobiernos, en cierto modo, no son más que marionetas manejados por unas fuerzas mucho más poderosas que ellos mismos, que son los grandes capitales. Y entonces, aunque yo hablaré de lo que hagan los gobiernos, me gustaría que no perdieran ustedes de vista que no estoy hablando nada más que de las marionetas, y que los hilos están en otra parte, y que quienes verdaderamente mandan son los otros, y que nuestros gobiernos tienen una responsabilidad muy importante, no vaya a ser yo la que les quite la responsabilidad, pero que no son los agentes principales. En el fondo, los gobiernos son los agentes subordinados a esos grandes capitales y están haciendo lo que esos grandes capitales les piden. Yo voy a hablar de lo que están haciendo los gobiernos, pero por favor, les ruego que no se olviden de que los gobiernos están haciendo lo que otras fuerzas mucho más poderosas que esos gobiernos les están mandando. Bueno, nosotros sabemos que desde la crisis se están tomando medidas diferentes para, aparentemente, intentar salir de la crisis. Estas medidas, nosotros en el colectivo que yo trabajo, las hemos dividido en 3 etapas. No tiene nada de especial de las etapas, es simplemente porque nos parece que ayudan un poco a entender lo que está pasando. Pero otra persona puede venir y clasificar las etapas diferentes. Nosotros clasificamos en 3 porque nos parece que nos ayudan. La primera etapa, que fue del año 2007 al año 2009, el gobierno de Zapatero tenía una retórica, un discurso, explicando que tenían que intentar resolver los 2 problemas principales de la crisis. Uno era la disminución de la actividad económica y el otro era el paro. Y parecía que había la voluntad de tomar ciertas medidas para enfrentar esos 2 temas.
Una segunda etapa que se inicia el año 2010 empieza porque las medidas de la primera etapa, entre las cuales unas muy importantes eran la cantidad enorme de millones que el sector público dedicó al sector financiero, también dedicó algunos millones a otras cosas, pero sobre todo se dedicaron al sector financiero, y entonces el Estado español entró en un periodo de de deuda, y se nos ha estado hablando durante mucho tiempo de la deuda del Estado español. Y toda la segunda etapa es fundamentalmente las políticas que se han hecho durante el periodo que nos han explicado que estábamos en deuda. Yo no voy a hablar ni de la primera etapa ni de la segunda etapa hoy, porque no tenemos tiempo. Pero sí saber que esas dos etapas han existido, que las políticas han sido distintas y que en la segunda etapa ha sido enormemente engañoso porque se nos ha hablado de deuda como si toda la deuda fuera igual, cuando realmente la deuda pública del Estado español, incluyendo la de las autonomías, era relativamente pequeña, y lo que es importante y lo que es grave es la deuda privada, principalmente la deuda de las grandes empresas y sobre todo la deuda de los grandes bancos. Y entonces se nos ha hecho un paquete de todo junto y se nos ha dicho estamos en deuda. Bueno, estamos en deuda unos más que otros y la deuda pública es relativamente limitada, mientras que la deuda privada es la que está generando los grandes problemas. Y entonces yo ya quiero anticipar uno de los puntos que comentaré después, que es decir, si la deuda es privada, ¿por qué tenemos que ser responsables nosotros? Podríamos ser responsables en cierta manera de la deuda pública porque ha sido incurrida por unos representantes que dicen que han sido elegidos por nosotros, pero por lo menos esa sería una deuda pública un poco más justificada, aunque habría que detallar más. Pero de la deuda privada no se entiende muy bien, o por lo menos yo no entiendo muy bien que nos hagan responsables a nosotros cuando realmente es la deuda de los grandes bancos españoles. Bona tarda a totes i a tots, i gràcies per la invitació, i segurament gràcies també per dir-nos que la victòria és possible, però segurament la pregunta és quanta feina fa falta perquè la victòria sigui possible, i ho enllaço amb l'última reflexió de la Miren, la qual comparteixo absolutament, que estem en un moment de derrota ideològica greu i segurament de derrota per incompareixença. És a dir, no estem, òbviament hi ha molta gent que està resistint en molts espais, però en termes generals la pèrdua històrica i la degradació de drets socials i laborals en els últims anys agafa una velocitat més que inquietant. La Míriam parlava de l'escenari financer i bancari de la Unió Europea i de l'Estat espanyol. Jo crec que és obvi que el primer també que l'impacte que està tenint en l'estructura social és més que obvi. Estem en uns països catalans amb 3 milions de pobres, amb 1,3 milions d'aturats, amb 80.000 desnonats en els últims 4 anys, amb uns nivells de precarietat que, com sabeu, el 56% de les classes populars cobren 1.000 euros o menys, i amb un corralito que a propòsit del rescat també va sortir molt la histèria del corralito, de si hi hauria corralito en l'estat espanyol, i voldria recordar que a l'estat espanyol el corralito ja existeix, són els 10 milions de famílies que viuen en la pobresa, els 10 milions de persones, perdó, i en el cas de Catalunya les 300.000 persones que viuen en un corralito permanent perquè no tenen ja cap mena d'ingrés. Hi ha 300.000 famílies a casa nostra que no és que sàpiguen què ingressaran a final de mes, sinó que no saben què passarà demà. Després, a propòsit de la comptabilitat taforera d'una economia de casino, que és la que hem conegut els últims anys, i aprofito també una frase que la primera vegada que li vaig sentir a la Míriam Etxezarreta també, que era una cita no d'un home barbut que es deia Karl Marx, sinó d'un senyor que es diu Warren Buffett, que és un especulador professional que va dir que això és la lluita de classes i l'estem guanyant nosaltres. És un senyor que viu als Estats Units i nosaltres, òbviament, eren els financers, com està quedant demostrat arreu del món. Però sí que és veritat que els números de la crisi, quan un agafa els balanços financers, no tenen... Hi ha 1.000 motius per indignar-se, perquè un agafa el balanç de l'IBEX 35 de les empreses, de les majors 35 empreses espanyoles que operen a l'economia global, el 70% de les quals, per cert, reconeixen que tenen subseus a paradisos fiscals i mercats offshore, i resulta que en els 5 anys de crisi han guanyat 245.000 milions d'euros, és a dir, el 20%
d'aquelles famoses retallades socials, les pitjors retallades socials des del final de la dictadura, que un 10 de maig de 2010 es van consumar en un cop, no sé si d'estat financer o en un cop de mercat, que es va visualitzar en 120 segons. Als 120 segons, on Rodríguez Zapatero de la nit al matí va anunciar les 9 mesures més antisocials i més antipopulars, insisteixo, des del final de la dictadura. No és només que siguin 250.000 milions de beneficis nets dels bancs i les grans empreses, d'aquests bancs que ara rescatem, sinó que també el frau fiscal, com denuncien aquells que més ho coneixen, que són els inspectors d'Hisenda i els tècnics de l'administració pública, deixa d'ingressar cada any a l'estat espanyol, a les arques públiques de l'estat espanyol, entre 80 i 90.000 milions d'euros. El doble de les retallades que va aprovar Rodríguez Zapatero per al període 2010-2013. Podríem parlar de més coses, segurament. En el cas català és el mateix, és a dir, el frau fiscal empresarial català està al voltant dels 16.000 milions anuals. Les retallades d'Artur Mas, les 3 retallades d'Artur Mas consecutives que ha fet, actualment es situen entre els 5.000 milions d'euros aproximadament, és a dir, que un terç del frau fiscal seria suficient per evitar que es tanquessin hospitals, que es privatitzés la salut, que no es fessin escoles bressols l'any que ve. Hi ha també la despesa militar, hi ha també, òbviament, el rescat bancari, la clàssica neoliberal de socialitzar pèrdues per privatitzar beneficis, però ara que estem dient moltes vegades, des del 15M, que va ser un punt d'inflexió, que deixin de guanyar tant els que sempre han guanyat, jo crec que també és moment també de recapitular l'última dècada que hem viscut, el tsunami immobiliari, i també que tornin al robat. És a dir, el major atracament a les classes populars en aquest país s'ha fet en els últims 20 anys, agafant un model que venia del franquisme, que era la societat de propietaris, i ha sigut a través de la bombolla immobiliària financera, i avui encara cada final de mes, quan milers i milions de famílies paguen la seva hipoteca, és una permanent transferència de rendes populars a les rendes del capital. No és el que fa una minoria particularment cruel o particularment poderosa, sinó que allò important és el que fem o deixem de fer la majoria. És obvi que si ahir o abans d'ahir, quan la Míriam es referia al copagament, el diumenge passat, quan va entrar en pràctica, 500.000 persones estiguessin al carrer, segurament la pressió social evitaria que aquesta retallada s'hagués consumat. Però més enllà d'un model econòmic, que també crec que la Míriam, quan feia la crítica al creixement, també jo rebobinaria aquest somni. Els més utòpics de tots són aquelles persones que avui encara pensen que el 2006 tornarà, o que el 2005 tornarà, o que el 2000 tornarà. No tornarà, i també jo em voldria situar en aquell 2000, perquè en aquell 2000 tampoc allò era cap meravella ni cap panacea. En aquest món nostre de cada dia moren cada dia 80.000 persones de fam, 350 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat, i la pobresa i la fam i la malaltia curable continua creixent. És a dir, que és una qüestió de model i de model global. Però si és veritat que aquest model no convenç, l'única alternativa factible que tenim és construir un altre model, un model que nosaltres no sabem com serà, sí que ens atrevim a definir com un model postcapitalista, com un model que veu de les diferents economies crítiques que han anat nodrint no només d'esperança, sinó d'articulacions, d'alternatives reals i concretes a un futur diferent basat en la democràcia econòmica i social, i és obvi que aquestes economies crítiques estan construint un model, l'economia feminista, l'economia marxista estructuralista, l'economia llibertària, l'economia cooperativa, on ja podem construir, dintre d'aquest desert d'absència de justícia, espais on la igualtat, on la democràcia, on la justícia sigui possible. La xarxa d'economia solidària pivota aquest altre model futur que pensem que s'ha de construir des d'allà, és a dir, el món no canvia d'un dia per l'altre i no canvia per decret llei. Allò que fa canviar i avançar la humanitat és la mateixa condició humana, que ella mateixa té el sublim i el terrible dins seu, però en tot cas la xarxa pivota en 3 eixos. Les finances ètiques, és a dir, la financiarització de la crisi que ens afecta, el que requereix és d'un model alternatiu, i avui hi ha un model de finances ètiques alternatives i solidàries que ja són factibles i possibles. Posaré només un exemple, que és el mateix del COP57. El COP57 és una cooperativa de serveis financers que es dedica a autogestionar el propi estalvi, és a dir, no a posar-lo en preferents, a l'estafa de les preferents, o no a posar-lo en mans dels banquers que no sabem què faran amb els nostres calés, quan el negoci bancari és també com Matusalem, és fer diners amb els diners dels altres. I en aquest cas COP50 el que fa és recollir estalvi popular i destinar-lo única i exclusivament a finançar l'economia real, i en aquest cas l'economia real cooperativa, social i solidària.
La victòria és possible i jo crec que ens aporta aquestes dosis d'optimisme necessàries, imprescindibles, per tal de canviar les coses, perquè crec que durant molt de temps hem patit aquí l'escepticisme, la resignació, aquesta por de la qual ara acabava parlant en David, i crec que un cert optimisme és necessari per canviar les coses. Pensar que podem és el primer pas per realment poder canviar aquest sistema tan injust i tan insostenible. Aleshores, la meva intervenció es centrarà més en les resistències, en aquest moviment de la indignació col·lectiva tant a casa nostra com a escala global, que ha permès sacsejar l'escenari polític, social, actual i que ens ha permès tornar a somiar i a pensar que des de la base, des de la mobilització social, des de sortir al carrer, des d'organitzar-nos amb els nostres veïns i veïnes, doncs som capaços i capaces de canviar les coses. Centraria, per tant, la meva intervenció aquí perquè, en definitiva, quan la Miren i també el David, en certa mesura, ens exposaven les conseqüències dramàtiques d'aquesta crisi econòmica i financera que avui s'ha convertit en una crisi social amb un impacte brutal en milers de persones, en definitiva han estat precisament aquestes injustes sortides a la crisi les que han fet que finalment la gent digués prou i sortís al carrer, i aquesta indignació i aquest malestar acumulat després de més de 2 anys de crisi s'hagi visualitzat el 15 de maig de l'any passat i les setmanes successives, quan milers de persones van ocupar els carrers, van ocupar les places, també aquí a Vallirana, i van desafiar la prohibició de la Junta Electoral Central, fent en definitiva un acte de desobediència civil massiu i dient que nosaltres estem aquí i que nosaltres també volem opinar sobre aquestes injustes sortida a la crisi que s'està portant a terme, perquè en definitiva el 15M ha significat, i tot aquest moviment de la indignació col·lectiva en general, ha significat un reinterès per als assumptes col·lectius, un reinterès per la capacitat de decidir per uns assumptes que durant molt de temps han estat segrestats en les mans d'uns pocs polítics professionals que en les institucions han fet i desfet en funció dels seus interessos particulars i dels lligams estrets amb el poder econòmic, financer i polític. I en definitiva tota aquesta crisi ha sigut la que ha donat lloc a l'emergència d'aquest moviment. El fet de veure que, com molt bé dit, el 15M, això no és una crisi, és una estafa, i això se'n diu crisi, és una crisi, però en realitat és el capitalisme, no? És la lògica del capitalisme el que en definitiva està aplicant aquestes polítiques de sortir de la crisi que ja no tenen marxa enrere. És impossible tornar, com dèiem, abans de la crisi, sinó que en realitat la crisi també és una oportunitat per al capital, per a aquells que manen, per tal de sortir molt més reforçat de la crisi, retallant drets socials, drets laborals i també, sobretot, també darrerament, com estem veient, drets democràtics. I hem vist com aquest moviment de la indignació col·lectiva no ha sorgit de forma aïllada aquí a casa nostra, sinó que ha estat un moviment que es connecta a escala global, que ha begut de les mobilitzacions de la primavera àrab, de les revoltes en el món àrab, i que quan vam veure que a Tahrir podien treure un líder del govern com era Mubarak o Ben Ali a Tunísia, tot això ens va fer retornar la confiança amb nosaltres. I per tant el moviment sorgeix connectat també a escala global amb aquestes revoltes populars al món àrab, amb les mobilitzacions també a Islàndia, quan en 2 ocasions el poble d'Islàndia va dir que no volia pagar un deute que no era el seu i que no li corresponia en 2 referèndums. Ara aquí s'està parlant de fer una auditoria del deute, de veure a qui està beneficiant realment aquest endeutament. Ens fan pagar nosaltres les conseqüències del deute, però en realitat a qui ha beneficiat? Per què ens hem endeutat? Com bé deia la Miren, no és que ens hàgim endeutat nosaltres, qui s'han endeutat són precisament els mateixos que ens han conduït a aquesta situació de crisi econòmica i de crisi social. Ens endeutem per tal de treure aquest 1% de la crisi, però en realitat paguem les conseqüències al 99% i és el nostre futur, el del 99%, el que queda en definitiva hipotecat. I a la vegada també aquest moviment de la indignació connecta a escala global amb el que ha estat l'emergència del moviment Occupy Wall Street, en el cor de la bèstia. I per tant veiem que si el capitalisme és global, les resistències també han de ser globals, han de ser solidàries i han de tenir aquesta perspectiva internacionalista.